Milers de persones s'han mobilitzat avui a França, als territoris amb llengües minoritzades, per reivindicar al govern de París una llei que les protegeixi i les promogui. I a la Catalunya Nord, aquesta convocatòria s'ha fet a Perpinyà i ha consistit en un lip-dub multitudinari. Els organitzadors parlen de 7.000 persones, amb la participació de nombroses associacions culturals i ciutadanes. Al ritme de la cançó, Nosaltres aquí parlem català, ha començat el rodatge. Empès pel conjunt de l'equip tècnic, el càmera ha resseguit sense parar el recorregut, des de l'Ajuntament fins a la plaça de la Victòria, al davant del Castellet, on s'havien aplegat la majoria de les més de 7.000 persones que hi han participat, una xifra que ha marcat un nou rècord mundial a favor de la llengua catalana. És increïble, si no vens, perquè vens al curs de català. Ja és un acte militant i has de seguir venint al lip-dub i tot el que passa pel català i per defensar la llengua. Sí, parlem en català, pas tothom i amb força que parla en català. Parla un poc, Miquel. Hem vingut aquí també a defensar, de tota manera, la diversitat. Abans, quan no parlaven francès, que parlaven català, quan tenia 6 o 7 anys, en posaven al corn. No volien que parlessin català. L'objectiu és de sensibilitzar els nostres polítics, les institucions, que és important que la llengua catalana tingui un suport institucional, que tingui un reconeixement, que tingui una llei que la protegeixi. Amb aquesta mobilització que ha plegat milers de persones a Perpinyà, però també a altres ciutats de l'estat francès, els defensors de les llengües dites regionals esperen poder pressionar els candidats a les eleccions presidencials franceses perquè es posicionin clarament sobre aquest tema. Per Catalunya TV3, Perpinyà.